La tecnologia també s'apropa a la Fira de l'Expo Bages amb aquesta carpa tecnològica 4.0. Santi, tu que ets instructor d'aquí d'AirCat Drone, què podem trobar en aquesta carpa? Bueno, aquí tenim una mostra d'unes màquines que tenim a l'empresa, entre d'altres, en aquest cas Gryphon Dynamic i DJI, que són dues de les marques que toquem. També toquem Freefly, també toquem Mixfall. I nosaltres, com a empresa, el que fem és, som escola, sobretot és bo dir-ho, som escola per tots els que es vulguin treure el títol de pilot de dron, dels tres grups de pes, de 25 quilos, 15 o 5, de dalt a baix. També distribuïm aquestes quatre marques que he comentat ara fa un moment, en quant a ventes. Toquem tot el tema de serveis a nivell de gestoria, per moure papers, totes les empreses que es vulguin donar d'alta, els operadors que es vulguin donar d'alta i demés. I aquí estem, a veure si passa molta gent i podem donar-nos a conèixer i demés. Estem aquí a Castellgalí, aquí al costat, de manera que tota la gent d'aquí del Bages, doncs estem molt a prop. Veig que teniu aquí un dron no volant. També feu exhibicions. Com podríem fer funcionar aquesta tecnologia? Explica'ns una mica. Bueno, exhibicions aquí en principi nosaltres no en fem. Sí que et puc explicar una mica com funciona. Sí. Si vols, mira. Agafaríem aquí aquesta emissora, on tenim la pantalla integrada, que surt el que es veu a través de la càmera del dron. I amb aquestes quatre... amb aquestes dues palanquetes doncs podríem fer funcionar el dron. Amb aquesta petita roda d'aquí podríem baixar la càmera, pujar la càmera, i després ja són ganes i un dia podem concretar un matí i anar a volar. Perfecte, doncs moltes gràcies, Santi. Molt bé, gràcies a vosaltres. Una altra activitat que fan aquí a la carpa tecnològica 4.0 és una activitat infantil que consisteix en un circuit de drons. Catalín, coordinador de l'activitat, explica'ns una mica què ensenyeu aquí. Bueno, aquí bàsicament el que fem és ensenyar als nens les físiques dels drons, en aquest cas ho fem amb drons petitons, i hem muntat un circuit perquè puguin provar les seves habilitats i aprendre, no?, a fer-lo anar, i des d'un inici els expliquem com funciona i acabem pues, fent una volta en el circuit. Molt bé, veig que teniu un circuit un tant complicat. Els nens aconsegueixen... Bueno, és un circuit variat, que hi ha diferents obstacles, hi ha nens que directament se'n van al que més els agrada, però sí, solen acabar-lo amb més dificultat o menys. Molt bé, gràcies, Catalín. Veig aquí que està el Genís provant aquest dron. Sí. Com se't dona això, Genís? Molt bé, pues primer, quan començava, pues, ja em semblava una miqueta complicat, semblava estampat per tots llocs, ara ja li pillo una miqueta més el truquillo. A veure, ensenya'm una mica com es fa això. Molt bé. Genís, explica'm, pas a pas. Pues primer, el que tindrem de fer, arrencar una miqueta. Molt bé. Llavors, a poc a poc... Llavors, si passa això, pues... ja... ui, anem controlant. A poc a poc. Sí, anem controlant. Llavors, si se'ns estampa, doncs pues, l'anem a buscar. I el tornem a provar. El fiquem aquí. Que la primera zona on m'han ensenyat la prova. Llavors, ui, quin susto. Llavors, pues, l'anem arrencant. A poc a poquet, ens apartem una miqueta. Sí. Per si de cas, no veig que ho tens controlat, Genís? Això sí. És molta pràctica. I llavors, pues, anem controlant. Intentem que passi pels aros, que per exemple això ara ho he aconseguit. És un milagre perquè només he pogut als túnels. Que xulo, Genís. Doncs bueno, jo et deixo aquí que ho tornis a intentar i ja ho sabeu, l'Expo Bages també és tecnologia i diversió.